Hi, bon dia. Is this the way? The way? Cap on? We want to go to here. You want to go here? Anem per allà? Ah, a cova de les bruixes. Volen anar a la cova de les bruixes? A la costa, a la costa. On som ara, Pere? Ara fem un altre independent per anar cap a Inges Torrent. No, this way. És aquest camí? És aquest camí? Exacte. Yes, yes, it's this way. This way, okay. Here in the middle. Ui. Cap a dins aquest cum allà i han de prendre cap allà damunt cap a la costa. Cap a la costa. Dangerous? Dangerous, és perillós, Pere? És perillós? Home, atenció, un poquito... Okay. Diu que no du bones sabates. Diu que no du bones sabates. Bueno, sí. Però un Déu, que el son curt, quan se posarà allà, mare meva? Diu que busqui el son curt no anirà bé, això. A la pobra. No, i blanca, i amb aquest sol avui no sé com els anirà. Pere, què trobes? Ho veuen clar o no, aquesta gent? No, no ho veuen gent clar. S'han de ficar dins aquest bretó. Es tira anyet per tella damunt. Però jo tira anyet en anglès no sé com se diu, Jo tampoc. És molt de mapa, es posen aquests camins, i és que no els haurien de posar, perquè aquests camins ni se veuen estan... Han desaparegut la majoria de camins. Si no hi saps un poc... Estan dubtant, ara. Si no, que vinguin en altres. Si volen venir nosaltres, poden venir nosaltres. Ah? Guapes, Hombre, sí, però jo deixo un poc a l'aixa, perquè com... Ho deia sa madona a prop. Hombre! Oh, que riu! Riu, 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 mira. Hi ha sa madona aquí, d'en Pere, que riu, però diu, no li fa molta gràcia. ¿Las puedo guiar? Sí. Sí, ¿hacia dónde? Ja tenim permís. En alemán. En alemán, Ni fu ni fa. Queda ara en políglota. Se pareix en Pere, sap molt d'idiomes, i ell t'explica. Bona cuixa. Sí. Això li deia jo, això volia dir jo. Pere. Escorso. Ah, vol. Atenció, Esquerrich. Anem. Aquesta cuixa... Ui, no, diu que no l'agradi. No s'ha de depilar. Quina repinyada que duia. Quina bona repinyada, ja. D'acord. Vaig, hay un camino que pueden hacer en lugar de... Més tranquil, la pista. Sí. Me pueden hacer la pista, seguir la pista hacia arriba, si ellas quieren, subir hacia arriba, y después pueden bajar por dentro del femenino. Ja? Vinga, bai. ¿Dónde van al final? No, se lo he dicho por el camino. Sí? Por el camino. Ante la duda, el millor camí és pescar has vengut, tornar arrere. I si la cerca no te passarà res. I s'ha acabat.